El Partit Socialista enceta el procés per elegir el candidat a encapçalar la llista de cara a les pròximes eleccions locals. De moment, dos dels actuals membres i regidors de l'Ajuntament han manifestat la seva voluntat de presentar-se. Un és l'actual secretari general, Miquel Aragón, i l'altre, Regina Llabata, regidora de l'Ajuntament en diferents legislatures. De moment, tots dos hauran de reunir els avals necessaris i seran els militants qui trien qui vol que sigui el candidat. Hem començat ara el procés de primàries que ens va dur a triar a qui serà el nostre representant per a les eleccions municipals de 2015. És la primera vegada que es va fer pel mètode de primàries i és important perquè tots els militants van a poder votar i triar a aquest representant. Cada aspirant ha d'aconseguir la firma d'aval del 20% del partit. El 6 d'octubre es tancaran les candidatures. Des del PSPB qualifiquen les primàries com el millor procés per elegir representant. Pensem que és el més democràtic, que cadascú pugui votar i tots tinguem el mateix valor del nostre vot, que no sigui un grup, encara que l'hagi triat l'Assemblea i l'executiva, que no siguin ells qui trien només, sinó que cadascú pugui triar i sigui el vot de cadascú. La votació dels militants serà el 19 d'octubre. El PSPB espera que el procés es pugui obrir a tots els veïns en futures eleccions primàries. José Antonio, vota.